Avui preparem espinacs a la catalana. Per preparar-los necessitem els espinacs, alls, panses, pinyons, oli i sal. Per començar, els hi tallem la part final de la tija. Els deixem una estona en remull i els esbandim bé. Els escorrem i els centrifuguem. Posem les panses en remull uns minuts. Daurem els pinyons a la paella i els reservem. En una cassola o paella prou gran hi posem oli i daurem els alls. Afegim els espinacs i posem un punt de sal, poca, tapem i esperem uns minuts. Els hi donem la volta. Si són tendres, en pocs minuts els tindrem cuits. 2 minuts abans d'acabar hi afegim les panses i els pinyons. Barregem, comprovem el punt de sal i ja els tenim llestos.